Bé, així no se sent. Bon dia, comencem. Si us sembla bé, no sé si me se sent bé perquè aquest micro sona, però bueno. Si no te lo pones en la boca, no. Si algú no ho sent, m'ho diu i jo el l'agarre. Bueno, bon dia, anem començant, a veure si s'acosta algú més. Venim a presentar el llibre del Titot, El silenci que heu de temer. És un honor per mi que m'ha cridat per a fer aquesta presentació. Dic a Francesc Rivera, el Titot, sempre ha sigut per a mi, des de l'adolescència hi ha un referent musical i polític. Recorde que va vindre a Pego a tocar... Fa 30 anys. Fa 30 anys, no? No sé, què era, l'any 93 o 94, la festa major del 94. A la nit del rock de l'any 94 va vindre Brahms i Ocults. I, bueno, va ser el meu primer concert que més vaig viure i tot això, només al poble. I, bueno, el Titot deu ser de les persones d'este món, o almenys que jo conec, que per més el s'ha passat. Ell, a banda de ser conegut per ser el cantant de Brahms, ha estat també en Mesclat, ara mateix, de Jos Paella, Josep Maria Cantimplora, ha fet l'espectacle de Guillem de Berguedà, que ara torna amb l'espectacle d'un trobador medieval, un trobador medieval. I, a banda de tot això, ha sigut escriptor, ha escrit que era la història de Catalunya contada al revés, i ahí podeu veure també que embranca aquesta novel·la històrica, i també va escriure l'amor de Guillem de Berguedà, que és un personatge històric que suposo que haurà estudiat prou per haver escrit i fer un recital amb les cançons des de l'occità. És artista de Berga, però està en l'occità ho vaig traduir del provençal al català fa 20 anys. Molt bé, i així tenim esta novel·la, El silenci que heu de temer, que a mi la veritat és que m'ha agradat molt i a més tot el rato tinc la curiositat de com va el Titot a clavar-se en camises 12 bares siguent de Berga contant la història del segle XVII a l'illa de Mallorca, el qual és una cosa bastant curiosa. Parla de la història social a l'illa de Mallorca al segle XVII, contat en els ulls d'una dona, la Joana, d'una família noble, conta la seva vida des de xiqueta, que ve d'una família noble però que és una dona amb molta curiositat i que la curiositat la porta a entendre també als altres, en aquest costat dels treballadors, el que es diu, el que en la novel·la es parla sempre dels homes bruts, ja m'explicarà un poc d'on ve dels homes bruts, i també la novel·la parla de la participació com una formigueta d'amagat d'esta persona, de la Joana, al costat de les classes populars i també al costat de les lluites, diguem-ne, que ara direm les lluites nacionals, de lo que era la corona d'Aragó en contra de lo que s'estava conformant com les Espanyes, que llavors comença a estar en la capital en Madrid, en l'època de Felip III i IV. Bé, és una novel·la molt interessant, jo us recomano que la llegiu. A mi m'ha recordat bastant també a la novel·la de Tomàs Llopis, que està així, de Morts que duren 100 anys, que també contava la història del segle XVII, pràcticament des de l'expulsió dels moriscos fins a la Guerra de Successió, en la Marina Alta, i també recordo aquell dia com d'important era també per entendre el present de poder entendre el segle XVII, com un segle que bastant cruel en moltes coses que van passar, però que va deixar petjada per a poder entendre un poc la situació, fins i tot en la que estem ja al segle XXI. Jo, res més, simplement donar-li pas al Titot, que són 3 presentacions avui. Avui 3. Ahir vaig ser a Crevillent, abans d'ahir, dimecres vaig ser a Sallent. I ara després te'n vas a Pedreguer i després a Alacant. Molt bé, i a la Castanya. És un veterano de l'auto-school, estos de
de músics d'antes que no paren de rodar per tots els puestos i li agraïm molt també. Moltes gràcies. Moltes gràcies per ser aquí. M'ha fet molta il·lusió tornar després de 30 anys, no havia tornat a estar aquí i passar per aquí. He vist imatges de llocs que he dit, no sé si em sona. Moltes gràcies. Com ha dit Josep, de les primeres coses que suposo que he de respondre és perquè m'he clavat en el segle XVII de Mallorca, que se m'ha perdut a mi el segle XVII de Mallorca. Que fes la novel·la sobre l'assassinat de Guillem de Berguedà tenia sentit, perquè era de Berga, el coneixia, havia musicat la seva obra fa 20 anys, però Mallorca i el segle XVII. Jo us explicaré i després que el segle XVII és un segle tan desconegut com fascinant i com determinant per explicar on hem acabat, i on som ara. Però el segle XVII, com que és allò del barroc, i aquella parafernàlia, aquells colls d'en Cervantes, aquells barrets de plomes, aquells vestits de vellut, granate, bufats, i allò tot endaurat, rivets, i fa una certa mandra de dir, això... Però clar, la gent quan anava a treballar a l'hort no portava aquelles coses, la gent anava vestida normal, això era la parafernàlia dels nobles i els poderosos quan feien retratos. Després la gent vestia normal i feia la seva vida, i no sé si és que ens l'han amagat o és que ens ha fet mandra-ficant-s'hi, però és un segle molt desconegut, però molt determinant, com ja veureu. Per què m'hi vaig ficar? El vaig anar coneixent per alguns atzars, a poc, i fa molts anys, fa com 15 o 17 anys o 20 anys, vaig començar a conèixer elements del segle XVII de Mallorca per una casualitat, perquè jo soc de Berga, d'un poble d'una ciutat de la Catalunya central, i un dia passejant per Palma vaig veure a sobre de la porta d'un casal un escut de Berga, però un escut de Berga el doble de gran que el de l'Ajuntament de Berga. I això què és? Vaig quedar, la meva bergadanitat es va veure sufocada, I llavors vaig veure que al carrer al costat posava baixada de Can Berga. Vaig dir, això alguna té a veure. I llavors preguntant als amics em van dir, i tant, els Berga, una família que va venir Jaume I, una família noble, de sempre, encara n'hi ha alguns, sempre han tingut un paper destacat. I després em van explicar que hi havia hagut l'assassinat d'un membre d'aquesta família, que era jutge de la Reial Audiència, i que arrel de l'assassinat d'aquest home hi va haver una gran repressió que va comportar... La repressió va ser tan... i la caça de bruixes va ser tan bèstia que encara ara a Mallorca es diu, quan t'està intentant embolicar amb una cosa que no saps, que no et ve ni pa, diu, què en soc jo de la mort d'en Berga? Vull dir que encara ara hi ha aquesta frase feta. I clar, això em va, com a Berguedà, va impressionar bastant. Vaig començar a cercar llibres i articles i parlar amb gent, però això fa com, no sé, 15 anys. I anava recollint pensant, algun dia em faràs alguna cosa. N'he acabat fent alguna cosa perquè sempre que he escrit una cançó, sempre que he escrit una novel·la, quan he fet un article, mai ha partit del fet de dir ara tinc un matí lliure, agafo un paper i ja em sé què se m'acudeix. Quan m'he posat a escriure realment jo ja sabia què anava a escriure i com ho anava a escriure, perquè quan he agafat un paper blanc no m'ha funcionat, no he sabut què explicar, però els centenars de cançons que he fet ha sigut perquè hi havia alguna idea que anava venint al cap i que deixes de pensar i torna a venir. I al cap de 3 mesos potser torna a venir. Penses una estona, torna a marxar i de cop i volta un dia descobreixes o veus clar com dius, ara ja sé com explicar això. Això que fa tant temps que em va venint i va marxant i que hi vaig pensant i que vaig madurant d'allò, se m'acaba d'acudir com explicar. Mira, faré una cançó, explicaré això, ho compararé amb això i faré sortir què, i faré una metàfora aquí i després dues tornades que facin referència, he fet servir aquesta paraula perquè crida l'atenció i així es faré, i llavors agafo, ho escric i després ve la tècnica, que és després posar-hi rima i mètrica i coses d'aquestes i després la música, però quan m'hi he posat és perquè m'estava quasi com caient dels morros les ganes de dir-ho. I en aquest cas doncs passava el mateix, m'havia anat interessant i ja feia temps també que tots els meus amics ja estaven fent els collons de mi perquè quedàvem per sopar i doncs, és que el segle XVII de Mallorca no podia, aquell no quedem per fer la cervesa perquè es parlava d'allò, però la cosa ja sobreeixia i llavors hi va haver un moment que vaig dir ara ja sé com explicar-ho.
això ho he fet una novel·la, perquè a més em servirà per parlar d'altres coses que tinc en calaixets de la memòria, que algun dia em ve acabat de fer alguna cançó o alguna cosa, com l'honor, com la vanitat, com el procés de preestabilització de Mallorca, com el sectarisme, de tot això en puc parlar perquè m'hi dona molt, i em vaig posar a treballar. Em vaig posar a treballar el 10 de gener de l'any passat. Vaig acabar el 10 d'octubre. Només fet això, dia, nit, d'allò. De fet, l'objectiu ja era d'acabar el 10 d'octubre perquè l'11 havia de néixer el meu segon fill i per tant jo ja sabia que si no ho tenia acabat allò quedaria allà, diguem, no? I realment vaig acabar a temps i el primer que vaig posar-me a fer quan vaig posar-me a escriure físicament el dia 10 de gener no va ser pensar una història i començar-la a explicar. És a dir, el fet d'escriure aquesta novel·la no prové de dir se m'ha acudit una història i tinc ganes d'explicar-la, sinó que no era aquest l'objectiu. L'objectiu era que la gent que llegís això acabés coneixent el segle XVII de Mallorca, ja us explicaré després per què, amb la mateixa intensitat i amb la mateixa perspectiva des de dins, com si t'envoltés, perquè s'entengués amb tota la seva importància i tota la seva complexitat. I per tant, si jo el que volia que la gent conegués això, veiés això, a mi no m'interessava d'entrada explicar una història, m'interessava això, no? Per tant, el que vaig fer va ser construir aquest escenari. I vaig estar les primeres setmanes només construint l'escenari. Interessos que al principi tenia, després els anés abandonant en funció dels desenganys, de les coses i de la vida i de la gent i tot. És a dir, que una personalitat que anés canviant al llarg dels anys. I quan vaig tenir Joana Santa Cília construïda com a persona, que pràcticament ja podia parlar, després vaig agafar la resta de personatges, que són, com he dit abans, tot documentats. Dotzenes i dotzenes i dotzenes de personatges. No us espanteu, no cal memoritzar gaires noms perquè els maten de seguida. Apareixen, els maten i ja està. No és un llibre de dir, hòstia, aviam qui és aquest? No, perquè al cap d'un rato ja està mort. Tret d'alguns, no? I per tant, vaig agafar-los a tots, els vaig posar en fila, un cop tenia Joana Santa Cília feta, els vaig posar en fila i vaig dir, molt bé, aviam, comencem pel primer, aviam, tu qui ets? Molt bé, tu ets fulano de tal, tu què has fet? Què diu la història de tu? La història diu que te'n vas anar a l'acadèmia militar, que després vas participar en una guerra, després el rei es va enfadar amb tu, després no sé què, després vas trair a l'altre, després no sé què, et vas reconciliar. En funció de tot el que diu la història de tu, ara construiré, o sigui, et donaré les característiques humanes que encaixin amb el que vas acabar fent. És a dir, et construiré un cop fet a partir de les pistes que em dona la història. I amb un el vaig fer més valent, l'altre més piadós, l'altre més, més covard, l'altre més traïdor, l'altre més... Cadascú li donava les característiques humanes que em semblava que encaixaven amb el que havia fet. I quan els vaig tenir tots, que vaig dir, ara ja els tinc a tots, ara ja sou subjectes, ja puc parlar amb vosaltres, ja si us dic una cosa ja sé que em respondríeu perquè us conec com si us ves parir. Llavors vaig dir, llavors tampoc vaig dir ara vaig a fer una història, sinó que els vaig agafar tots i els vaig dir, mireu, veieu aquell escenari que vaig estar construint fa un parell de mesos? Mira, doncs pugeu allà, que jo em quedaré a platea apuntant tot el que dieu, tot el que feu i com us comporteu. Perquè jo no volia comandar el relat, sinó que volia que ho fes la versemblança, perquè si ho hagués fet jo, ben triat camins argumentals que veren diferits de la realitat a cada cantonada, perquè a mi no m'agrada com va anar la història. Per tant, això ja ho vaig fer amb el llibre que deia en Josep abans, la història de Catalunya al revés, que és refer la història i aquell llibre comença que guanyem la batalla d'Almansa, i per tant, a partir d'aquí vam reescriure tota la història de la manera que a nosaltres ens ben agradat que anés. Però això és un altre exercici, aquí no volia fer això, aquí volia ser rigorós amb la història i per tant vaig dir aquí que comandi la versemblança. I per tant vaig amollar tots els personatges a l'escenari i em vaig estar un temps que en funció del que jo percebia que reaccionarien de la manera que els havia fet, de la manera que la història em parlava i amb el context que tenia, de la manera que creia que funcionarien. I jo em vaig quedar apuntant i quan vaig tenir, va arribar un moment que vaig dir, això ho hauríem d'anar liquidant perquè això, el llibre ha de tenir un gruix raonable, no ens podem passar, i Joana ja tenia una edat, això hauríem de buscar un bon final i acabar-ho, llavors
quan em va semblar que això més o menys ho teníem aquí, vaig dir, molt bé, ara us en podeu anar tots de vacances i deixar-me tranquil que aquí així es fa. Tot aquest apunt que he pres, tot aquest relat que he pres del vostre caminar automàtic, i això ho he de convertir en una novel·la, perquè el que tinc ara no s'aguanta per enlloc. Llavors vaig agafar i amb aquell relat, amb aquell fil narratiu, ho vaig convertir, diguem, li vaig donar unes característiques tècniques per convertir-ho en allò que algú quan obre una novel·la espera llegir, diguem. Un funcionament d'un ritme, d'uns punts àlgics, d'uns interrogants que es llencen, que després es recuperen, en fi, de la generació d'un interès que faci que la gent arribi fins al final i quan no tanqui digui, ostres, no? Els advocats, notaris, també gent que eren petits terratinents o comerciants que es feien d'un bàndol o de l'altre, perquè si estaves en un bàndol, si no ets de cap bàndol, podies rebre els dos. Si estaves en un bàndol, doncs un no t'atacava, al contrari et protegia, no? A canvi de favors, després, no? Bueno, com es diu això actualment? La màfia, no? La màfia i la camorra, no? I amb la violència com a element de coerció pel mig, perquè aquesta gent, a part dels nobles, dels notaris i de tota aquesta gent, tenien dotzenes i dotzenes i dotzenes de bandejats amagats a la muntanya. Què eren els bandejats? Doncs estèticament molt semblant als bandolers. Podeu imaginar Jaume el Barbut o qualsevol d'aquests, Serrallonga, però amb una diferència, que els bandolers eren autònoms, es llevaven, baixaven al camí ral, atracaven algú, el pelaven, si convenia, es quedaven i s'ho repartien. Els bandejats no eren autònoms, eren assalariats, o cobraven de cada amunt o cobraven de cada avall, no es llevaven per anar a atracar ningú. Tenien el sou garantit i, per tant, de fet, bandejat, ja ve d'un altre, bandejat vol dir el que ha aparegut en un banc, està en cerca i captura, té preu al seu cap. Doncs els bandejats estaven a sou, amagats a la muntanya, o alguns en el seu poble, a casa seva directament, cases de pobles de la part forana, i què feien? Esperar que ordres de Palma, de ciutat. Llavors, de tant en tant, els que anaven deien, aviseu la nostra colla de Binissalem, que baixi. Baixaven a la ciutat. Què hem de fer? Heu de pelar aquell. Pum! Notaven i se'n tornaven. Cap d'altres parts, no sé, en llocs més o menys, a la plaça del Mercat, a la façana de l'església, a la porta de la ciutat, a l'entrada del poble dels avis, en fi, en llocs que la violència no era una cosa que només tenia a veure en els moments en què hi havia crits, trets i morts, sinó que formava part de l'estètica, perquè estava tot ple de gent penjat a quarters. I això sense parlar del tret, perquè mira, un cop t'han matat, un cop despengen, tio, si un talla del cap, com si fan canelons, saps? Però el problema era, clar, el tros que anaves des de la presó fins al cadafal penjaven i anaves amb un carro, dalt d'un carro, arribat per bous, amb el botxí a dalt també, i el botxí tenia un braser amb unes tenalles i amb les tenalles roents anava fotent pessigades pel arreu del cos. I llavors algunes sentències posaven, quan passem per davant de la porta de l'església de Santa Eulàlia se li tallarà el nas, quan passem per davant de casa de la víctima se li arrencarà el braç. En fi, i això tampoc era dissuasori, diguem-ne, perquè al cap d'uns dies tornaven a pelar algú i ho tornaven a fer. Tampoc era que fos gaire. Fins i tot en el carro, algunes vegades, els frares caputxins que acompanyaven el carro van condemnar bé del botxí. Tio, para, perquè que no veus que almenys arribem i el pengem viu, que si segueixi així ja el penjarem mort. I llavors, clar, tampoc hi havia, o sigui, aquesta era la situació, amb dotzenes de morts i de vegades centenars de morts cada any, entre revenges, assassinats, l'altre, no sé què. Mentre tinguessis això, eres policia, podies fer el que volgués, no et contraria cap crim. I per tot allò que t'estiguessin buscant, mentre tinguessis això no et podien agafar, encara que estiguessis condemnat, tinguessis preu al teu cap. Per tant, qui eren els més interessats en tenir un paperet d'aquests? Condemnats a mort, delinqüents, assassins, confessos, amb 20 morts a l'esquena cada un. Per tant, són els que vaig a buscar, perquè aquests estaran encantats d'acompanyar-me per tenir un paper així. Llavors el jutge ens feia tots un paper així amb el nom i tots amb el guiatge ens anàvem a buscar l'assassí del meu germà. Que molt possiblement, i està documentat que passava algunes vegades, anar amb uns amics que tenien tots guiatges d'algun altre jutge per alguna altra cosa. El qual, fai. Bé, comencem.
com acabava jo? Doncs un ball de morts, no? És a dir, no hi havia elements per frenar aquest espiral de violència, no? Com a últim detall, ja he deixat tot això ple de morts i tampoc ja us he fet l'idea, quan els Canavall assassinen Arnau de Santa Cília, que és el cap dels Canamunt, el germà de Joana, l'altre germà, Pere, per venjar-se mata només 150 persones. Si això no està documentat, parlen diverses cròniques, va matar només 150 persones. Pot ser una exageració? Pot ser una exageració, potser només en va matar 150, però en qualsevol cas el clima i l'ambientillo era aquest, no? O sigui que aquí ja tenim d'entrada una guerra sectària que està causant dotzenes i dotzenes de morts cada mes, cada trimestre, cada any, amb els executats que comporta i tot el que comporta. Però és que no és l'única guerra que hi ha en aquell moment a Mallorca. N'hi ha algun altre que no té la mateixa forma, que no té aquesta forma d'estar-se matant als carrers, però sí que també acabarà amb un conflicte bèl·lic, que és l'ofensiva creixent del Regne de Castella per convertir-se en el regne hegemònic a dins de la monarquia hispànica. Estem al segle XVII, Espanya encara no existeix, el 600 Espanya no existia, perquè encara no s'havia creat, hi havia la monarquia hispànica. Què era la monarquia hispànica? Una unió de corones. Una unió de corones que és el que es va formar amb el casament dels Reis Catòlics, que volia dir que un valencià, un català, un mallorquí, un aragonès, un portuguès, un navarrès, anomenaven rei a la mateixa persona. Però el català, per ell, és el rei d'Aragó. El també era el rei d'Aragó, però el portuguès era el rei de Portugal, no era el rei d'Espanya. Espanya no existia. Llavors, en aquell moment hi comença a haver hi havia l'efecte aquest del que només es compartia rei, diguem, no? Del rei emanava la justícia, però la justícia a cada lloc, els jutges sí que els havia de demanar el rei, no? I els judius reials i els virreis, però s'impartia la justícia de cada lloc a cada lloc. És a dir, per exemple, ni aquí al Regne de València, ni a Mallorca, ni a Aragó, ni a Catalunya, hi podia haver jutges ni virreis que fossin de fora de la corona d'Aragó. Per què? Perquè no se sabien les lleis. És a dir, sempre eren només virreis, oïdors, procuradors, havien de ser de la corona d'Aragó, perquè els de Castella no sabien les... És a dir, que el rei de la monarquia emanava la justícia, però emanava a cada lloc en base a les respectives lleis i legislacions. Cada regne tenia les seves constitucions, les seves lleis, el seu exèrcit, la seva moneda, els seus ambaixadors, la seva política naval. I que se n'escrivís res, i que se'n parlés i d'allò, anaven apareixent reminiscències d'aquesta memòria. I amb tot aquest fulló d'aquestes tres guerres que us he explicat, aquí apareix Joana de Santa Cília, que és la protagonista, que és aquesta dona, que és una dona que forma part d'una família aristòcrata, els Santa Cília són els caps de Canamunt, diguem, i ella per un atzar de la vida aprèn a llegir i aprèn a escriure. Però a més s'adona que no només ha après a llegir i escriure, sinó aprèn a entendre el que està llegint i a comprendre-ho i a reflexionar sobre allò i a generar idees. I de cop diu, ui, espera't, que això em sembla que no em toca, que jo soc una dona i recordo que la meva mare em va dir, perquè de fet l'atzar que fa que aprengui a llegir és perquè sa mare, que és lectora, és una aristòcrata lectora, en aquells moments a les cases de Mallorca està documentat que hi havia clàssics grecs, històries de Catalunya, d'Europa, els llibres de Ramon Llull, per tant no eren llibres d'entreteniment sinó teologia, filosofia, de coneixement. La seva mare és lectora, queda cega per un atzar, llavors fa que li ensenyin a llegir perquè ella pugui seguir gaudint dels llibres. Però la seva mateixa mare li diu, no se t'acudeixi dir mai a ningú que saps llegir i l'últim llibre que has de llegir a la teva vida és l'últim que em llegeixis a mi. Això, tu ets una dona i això tu no et toca fer-ho. Per tant, oblida't de llegir a la que jo em mori. Només, per mi, la teva capacitat de llegir és una eina per mi, per poder seguir llegint, però oblida't. I ella diu, bueno, t'ho prometo.
El cert és que ella té molt present això i sap, ella es veu que dins de la disciplina familiar li serà absolutament impossible desenvolupar aquestes capacitats que ha vist que té, de comprensió, de reflexió i de creació d'idees. Diu, a casa no, això no ho podré fer, jo ja sé què em faran fer a casa, perquè ho he vist a la meva àvia, a la meva mare, a les meves germanes grans. A mi em casaran amb un noble de Canamunt, li hauré de donar 7 o 8 fills i passaré la resta de la meva vida criant els fills, anant a oficis religiosos, esdeveniments socials i, quan no, al saló amb les altres dones de casa. Per tant, a mi s'ha acabat tot això de... I llavors, pot semblar un titular una mica extrem, però per alliberar-se es fa menjar de clausura. Llavors entra al convent de Santa Magdalena, que és un convent que encara existeix, encara hi ha monges a Palma, i perquè creu que tindrà més espais per desenvolupar aquestes capacitats que s'ha reconegut. I llavors també cal tenir en compte que al convent hi havia diverses portes d'entrada. Era diferent si eres aristòcrata o si eres noble o si tenies alguna de pas. Si entraves amb dot, perquè en un convent s'hi entrava amb dot, és a dir, el fet de no casar una filla no t'estalviava la dot, anava al convent i moltes vegades era una dot quan entraves, després un tant al net, però el convent de Sant Magdalena concretament era un convent que històricament havia acollit dones sense dot, dones que provenien de la Casa de la Caritat, que era una institució que recollia exprostitutes, dones que havien com estat expulsades de la vida, diguem, vídues de condemnats, sobretot exprostitutes, que llavors entraven allà sense dot. Llavors, com pagaven la dot? Doncs suposo que us imagineu que les feines del convent, quines feien les que havien entrat, diguem, amb dot, i les que havien entrat d'aquesta manera, doncs totes les carràs, diguem que amb les carràs i amb la feinada pagaven el dot, i també amb el compliment més sever de les normes de Sant Agustí i de la clausura estricta, que les que no eren les que venien d'allò, doncs podien, diguem, tenien més marge per sortir. Sap que aquesta queixa no anirà enlloc, l'únic que faran serà fotre-la fora. Diu, no, jo aquest menysteniment, aquesta invisibilització, l'utilitzaré d'arma. Primer d'escut, després d'arma. Em sembla perfecte que no em veieu. Jo és que encara vull que em veieu menys. Vull acabar-me confonent amb la paret. Vull que acabeu mirant-me i que us sembli que hi ha un abric penjat al moble. Vull que dubteu si realment soc muda o no, perquè no penso pas obrir la boca, jo estic aquí en un racó escrivint, i vull que no em veieu gens, perquè vull que parleu molt, que parleu de tot, i jo ho vull sentir. Perquè en els llibres he après el que va passar, però aquí s'està explicant el que està passant. I això m'interessa molt, perquè aquí estic prenent la mesura de com funciona tot a Mallorca. I per tant, m'arreuniré en un racó i dominaré aquesta necessitat o aquest sentiment humà de la defensa de la dignitat. No, al contrari, em sembla perfecte i encara ho potenciaré. I encara aprenc a fer una altra cosa, un cop a partir de tota aquella informació es decideix a intervenir en la política, en la societat, en tots els afers de coses que diu això no em sembla bé, aquí intervindré interceptant una carta, falsificant una firma, arxivant-se de no sé qui, no sé on, no sé quan, que impedeixi, no sé què. Llavors aquells homenassos veuen que molts dels plans que estaven preparant misteriosament se'n van a l'orris, i això com pot ser, si portàvem tant temps i ara això, i ella encara aprèn a fer una altra cosa, que és dominar també la veritat, perquè seria un gran plaer arribar a un moment de dir, mira, veieu, tot això us està passant, doncs sóc jo el que passa, i com us quedeu ara. Però ella també sap que això és un plaer de 15 segons, i ella que vol estar 15 anys més fent el que li doni la gana, si vol. I per tant, ho viurà i ho gaudirà amb el silenci. Ella entén que aquest regal que li ha fet la vida, d'aquestes capacitats, aquests atzars i tot això que li ha permès, sent una dona, sortir de solc, tenir coneixement absolut de com funciona Mallorca i acabar intervenint en les 3 guerres que hi ha, això és un regal de l'atzar que només li demana un preu, només una condició, que tot allò no ho sàpiga mai absolutament ningú, només ella. El preu és que suporti la tomba. I li sembla un preu just per pagar per una cosa que ningú, cap altra dona, ni la majoria d'homes que no fossin aquells, diguem, en condicions normals, podria fer. Ho troba just, troba un preu just i està disposat a pagar-lo i, per tant, no explicar-ho mai a ningú perquè
és precisament el silenci el que hem de temer, és en el silenci on s'oculta el risc. El soroll l'únic que fa és advertir. La meva àvia, quan érem petits, i jugàvem amb les meves germanes i els meus cosins, estàvem jugant i la meva àvia deia: quan no ho sento ja tremolo. Mentre estava allà, pim, padam, no sé què, però de cop i volta deia: merda, que fa minuts que no els sento ja on soc, no? Anava a la cuina, tota la farina, prendre'm el cul, no? Vull dir, en el silenci s'oculta el risc, el soroll l'únic que fa és advertir. I per tant aquest és un missatge que a mi m'agradava agafar del segle XVII i transportar-lo. No només tot el que ens ensenya el segle XVII per entendre exactament on som, sinó aquest missatge que a través del viatge aquest del segle XVII al segle XXI doncs puc explicar. Ja està. No us vull explicar res més, estic molt content que m'hagueu acompanyat. Faré una cosa que no sou fer, però i tampoc podria fer si hi hagués una audiència de molta gent, però com que tampoc som molts, us convido tots a una cervesa amb molts, i ja heu parlat, ja ens esperen, per tant anem a fer una picadeta que convida d'allò, això de convidar tota l'audiència. És una cosa que